Aquesta Fira del Llibre ha servit per moltes qüestions. Primer, per prendre el pols a la societat. Hem notat molt que la gent té ganes de tornar un poc a fer vida cultural, a tornar a activitats. Les presentacions han funcionat també gairebé millor que en Esborn, perquè totes han estat plenes. Ha servit també perquè torni el contacte de les 10 llibreries participants amb la seva gent. Trobar-nos amb els lectors, amb els editors, amb els escriptors i tornar un poc a la vida literària. Vet aquí que una vegada hi havia una... Petits i grans s'han reunit al voltant de la lectura. Més val que comenci aviat a aficionar-se un poc a la lectura i en aquest ambientillo sa i guapo. Que de llop i la velleta. Superpatata 2. Èxit de públic i èxit de vendes. Encara a veure les novetats més que res, però qualcú caurà segur. Sobretot no perdre les ganes de llegir i d'aprendre. La gent que ha vengut perquè li agraden els llibres i han comprat llibres. Tant d'autors consagrats com de nous. Jo som novell, vull dir, és el primer llibre que escric i bé, m'ha anat molt bé. Moltes cares amigues, moltes cares noves que s'han atracat a interessar-se per el llibre. Una fira per recordar també la varietat de llibreries que hi ha a Palma. Tenim llibreries infantils, tenim llibreries de còmic, tenim llibreries més independents, llibreries més comercials. Una fira més curta, de només 4 dies, però que tanca amb bones sensacions, tant per organitzadors com per visitants.